La Simfònica en fa bandera de l'honestedat i a cada concert reservarà 4 cadires per qui vulgui que el visqui des de dins. Ahir eren 3 els afortunats, pujaven les escales del Palau per enèsima vegada, però com mai abans. No, són uns més dintre de l'orquestra, eh? Ja que tindré en compte que estic mirant sempre a músics de l'orquestra i músics que en moments donats no toquen, o sigui que també... Sense l'uniforme de color negre ni cap instrument a la mà, ells tres sortiran a l'escenari com a estrelles convidades i silencioses del concert. Llavors trobes a faltar un instrument a la mà perquè ja t'incorporaries, eh? Vol dir que això és molt enriquidor i val la pena. De veritat, de veritat, val la pena. Jo penso repetir-ho. Penso repetir-ho. Molt millor des de dins que des de fora. Entusiasme que certifica que el Palau ha de ser només de la música. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.